Els volcans de la Garrotxa, com a volcans, són una merda. Perdoneu, però algú ho havia de dir. Hola, buscadors. Ara que ja ha passat la data, puc parlar-ne sense que hi hagi massa història, no? Una de les coses que també em van preguntar abans de que arribés és m'han dit que el dia 20 de febrer és algo molt important, perquè és el 2 del 2 del 2020, el 2-2, tots són dosos. I llavors això és molt important, segur, perquè marca no sé què. Igual que l'11 de l'11, i l'1 de l'1, i el 2 del 2, i el 3 del 3, i el 40 del 40, no et fot. A veure, la numerologia, és veritat que et pot dir coses, t'explica per què estudia l'efecte que fan els números en les persones. Però els números, diguem més reals, els que t'afecten directament, els que són teus, els que sí que tenen que veure amb tu. Però els números, per exemple, pots imaginar que el número 2 fa el mateix efecte a totes les persones del món? Per tothom, el dia 2 del 2 ha de representar alguna cosa, o l'11 de l'11, o el que sigui, vale? Encara que sigui el 2 del 2 del 2002, que seria el mateix del 2020 en quant a números, no? Tu creus que ha de fer efecte a tots per igual? Per alguna raó mística? A veure, això d'entrada. I el segon és que no m'estranya que els científics no vulguin escoltar en els que som, que en diguem, alternatius, perquè és que diguem cada borrada. A veure, pensa una mica racionalment, o pensem una mica tots junts racionalment. Els números poden fer un efecte. Ningú diu que no. D'acord, bueno, els científics diuen que no, però no, és igual. Jo he pogut comprovar numerològicament que sí, que fan efecte, no? Però hi ha números que són falsos, que són inventats. Aquests números no signifiquen res. Aleshores, especialment els que tenen que veure amb el calendari, tenen que veure amb tu, perquè tu estàs lligat per cultura en aquell número, vale? Això sí, per això la data de naixement té una importància, per tu, val? Però perquè hi ha un lligam personal amb tu. A nivell de números còsmics no existeixen. El calendari se'l va inventar algú? No existeix. No hi ha una data en què els científics puguin dir aquí va començar l'univers, o la Terra, o va ser la primera aparició de l'home, coses d'aquest estil, que puguin dir, vale, aquí comença, i podem datar un calendari. No! El calendari que fem servir nosaltres, per al qual nosaltres diguem que estem en l'any 2020, per exemple, arbitràriament es va dir fa temps que en aquell any que nosaltres li diguem 0, perquè volem dir-ne 0, vale? Perquè com que hi ha una data, se suposa important, del naixement de Jesús, etc., doncs el 24 de desembre del any 0 va néixer Jesús. A partir d'aquí es comença a comptar el temps positivament. Enrere seria negatiu, és antes de Cristo, després de Cristo, vale, molt bé. Però això s'ho va inventar algú. No és un any còsmic, no és un dia que va passar alguna cosa especial còsmicament, val? Independentment de la part filosòfica que vulguis donar-li, jo creure, això no importa, vale? I no fotis que, a més això, en la Terra actualment hi ha diversos calendaris. Quin has de fer cas? O sigui, ara estem en l'any 2020, o en l'any 4000, no sé quan és, que estan els musulmans, i els xintoistes, els de la Xina, el calendari maia, que tan famós es va fer també. Oh, és que el calendari maia deia que l'any no sé qual. A veure, el calendari va ser inventat per ells, per aquella cultura. El seu calendari, me refereixo. I el nostre ens l'hem inventat nosaltres. No tenen una raó còsmica. Per tant, quan algú et ve a dir hi ha un portal, que això és el que vaig sentir fa poc, hi ha un portal còsmic que s'obrirà no sé si era el 2 del 2 o el 20 del 2, és igual, del febrer, perquè tots eren dosos, vale? Tant el 20 del 2 del 2020 com el 2 del 2 del 2020 farien servir el número aquest, no? S'obren uns portals còsmics que t'ajudaran a pujar, a millorar, a avançar, a evolucionar, no sé quantes coses. Mande, t'has pensat ben bé el que estàs dient? O sigui, m'estàs dient que el cosmos, l'univers, les entitats espirituals fan alguna cosa ells pel nostre, o sigui, perquè tenen en compte el nostre calendari, i a més, cuidado, el calendari cristià, catòlic, que ara ja no és catòlic, però vull dir, de l'Occident, no fan servir ni el japonès ni el musulmà,
Una mica injust, no creus? Veus com no té cap ni peus? Pensa't una mica i te'n donaràs compte de que les dates, així, còsmiques, no tenen res a veure. Per tant, el dia que sigui l'11 de l'11, no cal que vagis corrents a buscar una barca perquè veu una inundació, ni el 7 del 7 vagis a, jo què sé, a un altar a resar a la muntanya perquè se t'emportin cap amunt. Deixa't de tonteries. Els calendaris són inventats i, com a tal, no fan cap efecte espiritual ni de cap altra classe. Ara bé, si és cert que els números te fan un efecte a tu, i ja que estem a la nostra cultura a nivell personal, és cert que tu, l'any en què vas néixer, per exemple, el dia, mes i any, tot i que no deixa de ser un calendari inventat, a tu et marca, perquè la teva ànima sí que sap a on neix i decideix que vol néixer aquell dia perquè et faci un efecte. Bàsicament és això, que tu rebis un efecte concret. I això té a veure amb qüestions ja que tenen a veure amb els registres acàssics, tenen a veure amb, diguem, la nostra herència cultural i altres històries. Però no és res còsmic, vale? Ai, que cansa, de tenir que explicar aquestes coses. Bé, és una broma. Si teniu dubtes, en els comentaris, i ens veiem en el següent vídeo. Els volcans de la Garrotxa, com a volcans, són una merda. Perdoneu, però algú ho havia de dir.